Al Museu d'Arqueologia de Borriana estrenen un visor de realitat augmentada. Es tracta d'un ordinador amb una aplicació que permetrà als visitants observar amb tot luxe de detalls i en l'estat que podien tindre originalment alguna de les peces més emblemàtiques de la seva col·lecció. A partir d'ara, al Museu Arqueològic de Borriana, les seues peces més importants es podran agafar en la mà, això sí, de forma virtual. Esas piezas también mediante fotogrametría se componen las piezas en 3D, se realiza una realidad aumentada que es mediante una cámara web acoplada a un ordenador, el visitante mediante un soporte tendrá la sensación de tener la pieza en las manos y además nos permite no solamente esa sensación sino reconstruir la pieza como era antes. Una aplicació reprodueix l'aspecte i grandària original de peces com l'estatueta romana de l'Hermes de Xilxes, un cresol medieval de la Jueria de Borriana i un crani de la necròpoli neolítica de l'Argilagar de Morella. Al estar frente a la cámara del visitante, con la tableta en la mano, verá en sus manos, en la tableta, la pieza. Podrá girarla, puede darle vueltas, puede verla por dentro, en el caso de alguna vasija, o desde arriba o desde abajo, cosa que también es imposible desde la vitrina. Els visitants tindran així una experiència més atractiva i dinàmica, ja que les peces que ara estan en vitrines tancades són més accessibles. Una idea especialment pensada per als grups d'escolars i els més joves. Este tipus d'iniciatives, el que volem és això, convidar els xiquets a que realment disfruten, que puguen tindre la peça en la mà i veure tots i cadascun dels detalls. Estos treballs aniran aplicant-se a altres peces del Museu d'Arqueologia, que compta amb 4 sales en les que es poden contemplar, entre d'altres, troballes de la prehistòria fins al període Iber, una col·lecció de ceràmica i metalls i restes romanes, tot acompanyat d'informació sobre els treballs als diferents jaciments de la zona.